Aquí quasi tota la gent que han vingut, que d'allò, clar, vam vindre pues, en 30 i pico d'anys. Això pues, ja l'any, jo vaig comprar el 72 o el 73. I veus, aquí veus, això ja no està asfaltat, ja, esparçament. Amb aquest mateix que ve, viu un paleta, que és el que va veure, que el que ens havien dit, que feien una capa, aquesta una capa, i quan va veure que el que estaven fent, diu, això en dos dies saltarà, i pagar el que d'allò, llavors ens va reunir tots els veïns, i diu, escolteu, això és una estafa. Tot això tenia que ser zona verde. I llavors aquí vam posar aquí una terra, després allò aquella vermellosa, que escolta, feia una pluvia d'allò i et desgraciava tot. Després ja van tornar a pesar el saldó de tot. Llavors ja van tancar, ja van fer uns calés nous i tot el... Aquesta va ser la primera casa que es va fer aquí. És que a partir del transformador cap aquí és una altra zona de Sant Elies. Es diu Santa Margarida. Aquesta zona es diu Santa Margarida. I la primera casa que es va fer va ser aquesta i després la meva. I ja quan vam fer nosaltres la casa, bueno, després de fer la casa nostra, llavors ja vam fer aquella altra casa, i una altra casa, que és aquest castell que està al costat meu, i llavors ja vam començar a posar a fer aquesta, aquesta. La decisió forta va ser que... Jo vaig estar treballant al Correu Català, va tancar. Llavors, quan va tancar, jo tenia 45 anys. Què feies? Vaig agafar tot l'atur, em vaig comprar una furgoneta i el repartí. El repartí a Mollà, aquí a Vilafranca, perquè el repartí a premsa i tot això. Clar, després tenia que baixar a Barcelona. I clar, la Vilafranca aquí és un passeig, que quan el vaig decidir allò encara estava per fer la C15, l'estaven començant a fer i tot el... Però vull dir que venia aquí i llavors ja descansava i tot això. L'any 96 vaig vindre a viure aquí. Jo estic molt tranquil, molt tranquil.